I els jocs infantils als quals ha fet referència, senyor Guix, precisament estan en la nostra llista a punt d'anar a contractació si ens alliberen el superàvit. És a dir, si aquells romanents de tresoreria que tenim, aquells diners que pensem que la ciutat doncs, necessita per algunes coses, els jocs que van anar inicialment en el Firal eren uns jocs que especialment amb la calor cremaven, eren uns jocs probablement inadequats en una zona tan calorosa, tan exposada com aquella. La nostra idea és traslladar-los en una zona d'Olot, en un dels molts parcs que tenim a Olot, on hi hagi vegetació que ho protegeixi d'aquesta calor, i ja hi ha el disseny doncs, de nous jocs que són els que ens agradaria doncs, instal·lar en el Firal doncs, una vegada puguem disposar d'aquests diners doncs, per poder fer aquesta inversió.